Saps que serà més fàcil arribar ací, a València, des de Madrid, que des de Catarroja, des de Sueca o des de Sagunt? I tot perquè l'alcaldessa de València ha decidit que ara en Falles no arriben els 3 entre la 1 i les 3 de la vesprada. I no només això, ara ha decidit que posen autobusos des d'Albal per aportar a la gent que no podrà vindre en el tren per entrar en una ciutat absolutament col·lapsada en el tràfic. Ocurrències de María José, per no parlar del ministre Óscar Puente, que de manera absolutament absurda accepta aquesta proposta de l'alcaldessa deixant a la ciutat de València sense servei ferroviari els dies de Falles. Tu penses que això ho haurà permès en Barcelona o en Madrid? Ara el que s'ha de buscar són solucions, no ficar pals a les rodes a la mobilitat de la gent que té el mateix dret que la gent que ve de Madrid a vindre a veure la mascletà ací a la ciutat de València.